Amb 13 anys ja feia marxa i amb 15 va entrar aquí, al Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat. Ara, després de proclamar-se campiona d'Espanya, diu que amb una plaça als Jocs de Rio no en té prou, que somia amb una medalla. Ella és la Raquel González i és una esportista sense límits. Raquel, hi ha una cosa que necessito que m'expliquis. A veure, com pot ser que tu traguessis suficients justets a educació física? Mira, és una cosa que arribava a casa i em quedava molt marcada, no? Perquè a part d'això, ara que es veu, no? També jo era una nena amb molt bones notes i clar, veure allà un Sufi un bé era una mica per mi frustrant, no? I bueno, quan ja l'assignatura d'educació física vam deixar tant de jugar i vam arribar un dia a les pistes d'atletisme, llavors allà va ser quan un monitor em van dir Raquel, tens aptituds, no?, per poder ser atleta. Em va proposar pujar i bueno, així va ser com va començar aquesta història. I per què marxa i no una altra disciplina? Jo quan vaig començar a Mataró no n'hi havia ni escola d'atletisme i me'n recordo que m'encantava córrer amb el grupet de veterans, no?, perquè feien tirades llargues. I bueno, va començar l'escola d'atletisme, vaig provar totes les especialitats atlètiques i bueno, vaig trobar-me amb la marxa atlètica. I jo sempre dic que bueno, em vaig enamorar esportivament. Tu un cop vas dir que hi ha gent que només mira els resultats, però que si fossis conscients del sacrifici que hi ha a darrere d'aquest viatge cap a l'elit, ho veuríem d'una altra manera, no? Tothom que ho veu des de fora, no? Engega el televisor per un campionat del món, un campionat d'Europa, uns Jocs Olímpics i veuen només el resultat, però clar, n'hi ha una trajectòria tan gran darrere, un sacrifici personal, familiar, social, físic. Jo per sort tinc el centre del rendiment, no?, on puc practicar i centrar-me 100% en l'esport, tot i que per aconseguir això m'ho he tingut que guanyar, he tingut que fer inversions també, no he pogut no arribar a ser 100% atleta, sinó que bueno, al principi pues, tot tenia que ser compatible i bueno, per això aquest any he decidit centrar-me. Tot aquest sacrifici personal de deixar coses enrere, d'estar pendent d'això i perdre, suposo que moments, amistats, val la pena, compensa? Moltíssim, sí. L'esport m'ha fet viure, sempre dic que la vida com molt més intensa, no només a nivell de resultats, que és el que més es veu, sinó a nivell d'experiències, d'emocions. Potser econòmicament no serem rics, però en emocions és que és brutal, no? El que arribes a conèixer el teu cos, el que t'arriba a proporcionar també el viatge moltíssim, conèixer persones, experiències, és brutal. Tu vas arribar al CAR amb 15 anys i aquí et vas quedar fins ara, però t'hi vas quedar a viure. Sí, volia enfocar la meva carrera de manera professional esportiva i bueno, va ser una decisió una miqueta dura al principi perquè clar, deixava la meva família, els meus amics, el meu entorn i bueno, el meu entrenador que estava molt bé amb ell, però clar, les meves aspiracions eren a orientar-me, no? A arribar a un camí professional esportiu. Vaig arribar aquí amb 15 anys, segueixo aquí, l'estil de vida segueix sent el mateix, tot i que les prioritats canvien, no? Clar, perquè com és viure al CAR? És a dir, tu fa 10 anys que no vius a casa, tu vius al CAR. Vius aquí, et lleves, entrenes aquí, dines aquí, entrenes a la tarda, sopes aquí i dorms aquí. Tot, sí. Des de fa 10 anys. Sí. De vegades n'hi ha dies no, que és com no sortir de casa, no? Tu dius, no surts en tot el dia perquè bueno, tinc el gimnàs, tinc els metges, tinc el fisio, tinc tot aquí. Això que suposa pues, poder fer esport del rendiment al màxim nivell. Llavors, clar, les facilitats del centre s'agraeixen. Sí, està clar que a nivell esportiu és perfecte, però a nivell personal... Al final, bueno, passes més hores aquí que no pas amb la teva família i és un vincle també molt proper, no només amb el teu entrenador ni les teves companyes, sinó també amb altres esportistes, no? Que sopes amb ells i també inclús amb la gent del menjador, no? Les cuineres, sí, de vegades pues, bueno, hi ha un vincle molt especial, la veritat. Pels Jocs de Rio hi havia 3 places i éreu 5 les marxadores que competíeu per aquestes places. Com et prepares la lluita per la classificació? Cadascú gestiona d'una manera molt personal, tot i que bueno, estem parlant de rivalitat, no?, entre nosaltres, però bueno, jo al final tinc molt clar, no?, que
l'objectiu és centrar-me en mi, en millorar jo cada dia, i és que al final això et fa ser molt millor de cara a anar passant endavant a nivell estatal però també a nivell internacional. I també suposo que les setmanes prèvies a saber el què són molt dures, no?, a nivell de preparació. Pues sí, sobretot al meu cas es va complicar bastant perquè de cara a un mes i mig abans de la classificació em vaig lesionar el genoll i vaig estar un mes sense poder marxar, fent molt de treball al gimnàs, a la bicicleta, a la piscina, treball alternatiu. I la veritat que he après molt perquè a nivell mental, no, el gestionar el tema del dolor i al final vaig acabar un entrenament, un altre, i ha sigut una lluita molt dura per poder aconseguir l'objectiu. La marxa és un dels esports que a les seleccions espanyoles més medalles li ha donat, perquè normalment les seleccions espanyoles són molt fortes en aquest esport. En el cas català passa el mateix? És a dir, la marxa a Catalunya és un esport fort? Mira, de fet, som dues nenes a la selecció de cara a la Copa del Món. Estem parlant de 5 integrants a l'equip. 2 són catalanes, una altra és andalusa, una altra d'Aragó i una altra madrilenya. Llavors estem veient que la marxa catalana continua, no? Clar. Però sí que és cert que no és l'epicentre no tan fort com era fa anys. Tu, tot i el teu dia a dia, al final vas acabar-te graduant en comunicació audiovisual. Si tu et tinguessis a tu mateixa davant, què et preguntaries? Home, potser la típica pregunta, no?, de com ho has fet, però més que això, mira, jo de vegades m'he plantejat, no?, el fet de dir ho tornaries a fer? Perquè, clar, jo vaig estudiar la carrera i la vaig estudiar 12 assignatures per any, com qualsevol estudiant. Llavors, clar, ho agraeixo moltíssim perquè avui dia puc preparar i centrar-me en preparar uns Jocs Olímpics, no?, perquè tinc el privilegi de ja tenir una carrera, de tenir 2 màsters, d'haver fet de comentarista en televisió també, i llavors, Doncs t'ho pregunto, ho tornaries a fer? Sí.